atenció perquè ja apareix qui podria o qui podria ser el seu substitut. El davanter Florin Andone, que enguany ha defensat de la camiseta de l'Atlètic Balears, ha dit pel Villarreal, s'ha compromès per 3 temporades amb el Córdoba. Ara bé, tanmateix el jugador romanès, que no té lloc a la plantilla del Córdoba a primera. Per això el seu representant ha mantingut contactes amb Miquel Àngel Nadal perquè jugui la temporada que ve cedit al Mallorca. Florin va marcar la temporada passada 12 gols en 34 partits i va ser un dels referents de l'equip que va fregar el play-off d'ascens a la segona divisió. La darrera paraula, en tot cas, la té el director esportiu, que està en moltes operacions d'entrada i sortida de jugadors al mateix temps.